Les veus del matí. Estem de dilluns a divendres de 10 a 13. Déu-n'hi-do, és la segona temporada que estem amb les veus del matí. Per tant, si encara no ens coneixes perquè t'acabes d'incorporar a la nostra emissió, estem de dilluns a divendres de 10 a 1 i que dins d'aquest magazín d'actualitat també tenim totes les nostres seccions amb els col·laboradors i les col·laboradores. Mercè. I ara toca parlar d'alimentació i alimentació saludable. Per això saludem a la Clàudia Presas, nutricionista. Bon dia, Clàudia. Bon dia, Mercè i Ivan. Què tal, com estàs? Encantada de tornar a estar aquí. Nosaltres també. Amb moltes ganes de que ens comparteixis cosetes interessants com el tema d'avui, que és menjar per tenir energia. Clàudia. Sí, estem a punt d'acabar l'octubre, ha passat volant aquest inici de curs i les rutines ara de tardor ja estan més instaurades. I el dia a dia sol estar ple de coses a fer, amb canvis de temps, de temperatura, que també solem anar més cansats i cansades. I tothom sap que tenir un cos enèrgic, de fàcil moviment, adaptable, amb signe de vitalitat i de salut, tot això és positiu, no? I fa sovint que arrosseguem el cansament i sembla que el cos va més a poc. Llavors, la píldora d'avui parlarem de com continuar amb bon ritme aquest primer trimestre i com acompanyar i eliminar el nostre cansament. Imagino que aquesta època precisament té molta relació amb el cansament, no? Menys hores de llum, temps d'hibernació, i suposo que aquí hi ha un factor determinant de per què ens cansem. Sí, hi ha molts factors, però dos dels comuns solen ser que per alimentar-nos, no? El fet d'alimentar-nos amb menjar pobre amb nutrients, això és un gran al·licient. Pobre en nutrients vull dir pobre en vitamines, en minerals, en proteïnes, en hidrats de qualitat, en vegetals. És a dir, el cansament pot estar relacionat amb la mala alimentació. I menjar massa també produeix errors en el sistema de desintoxicació, l'augment dels tòxics i fa que també tinguem menys energia, no? I un altre factor que segur que tothom el coneixerà és el fet de dormir malament. Els trastorns de la son fan que també tinguem alteracions hormonals i que influeixen en l'organisme i poden provocar tenir poca energia. Però tot i així, avui ens focalitzarem més amb el menjar que no pas amb la son. Molt bé, doncs Clàudia, entrem en matèria perquè volem saber què és el que podem menjar precisament per tenir més energia. Doncs l'ideal és portar una alimentació equilibrada, senzilla i tan natural com sigui possible, adaptada a l'estació de l'any, això és important, i al lloc on vivim, amb aquests aliments frescos rics en antioxidants que trobem a la natura, al lloc proper. L'alimentació que s'adapta millor a aquestes circumstàncies i la que ha demostrat donar més vitalitat és la que dona prioritat als aliments vegetals. Ara a la tardor tenim moniato, carbassa, caquis, magranes, raïm, tot el que són els cítrics de mandarines, taronges, pastanagues, també col, pebrot, remolatxa, l'all, porro, i molt més, no? Anant al mercat ja ho veiem pels propis ulls. I a més, es recomana també evitar al nostre dia a dia el sucre afegit, les begudes alcohòliques i també els greixos saturats i escalfats, fregits i els productes dels quals resulta més pesada una digestió que també ens van robant l'energia. L'aliment que ens aportarà més energia, sí? Al final, és aquell que ell mateix té energia, no? Valgui la redundància, però és així. És un aliment que és natural, que és no processat o que el podem trobar a la natura molt semblant o igual, que és molt nutritiu i al final és fàcil de digerir. Per aterrar una mica més a terra, no? Què compro, no? Doncs hidrats de carboni, per exemple, llegums o cereals integrals. De greixos saludables també tenim l'oli d'oliva verge extra, que aquí a casa nostra tenim la sort de tenir-lo molt a prop. A les llavors també, la fruita seca, els alvocats. Les proteïnes, per exemple, per persones vegetarianes, serien les llegums també, les llavors, fruita seca, els brots, els ous, els làctics d'ovella o de cabra, que també són més fàcils de digerir, fermentats, o, per exemple, el iogurt o el kèfir. Fruites i hortalisses tan crues com cuites, des del vapor, com ens agradi més, al forn o a la papillot,
beure molta aigua, hidratar-se regularment també ajuda a reduir la fatiga, que això és un bàsic, no? Que a vegades ens en oblidem. I, evidentment, hi ha més factors, no? A part de l'alimentació. Ai, no sé si havies acabat, Clàudia. Sí. Seria tot això. És a dir, dintre de l'alimentació seria agafar de cada grup aquests aliments d'hidrats de carboni, de greixos, de proteïnes, de fruites i d'aigua. Aquests serien els més bàsics. Molt bé. Això seria l'alimentació. Aleshores, quins altres factors fan que en moltes ocasions continuem estant cansats, no? Sí, cal tenir en compte si hi ha deficiències nutricionals aquí, clar. Pot ser degut a una mala absorció de nutrients, per una infecció, per alguna malaltia o per una alimentació que no sigui adequada. Aquí també s'hauria de mirar, no? D'on ve l'arrel. Tot i que les analítiques de sang no sempre són fiables per veure com estan els nutrients, també és recomanable revisar, per exemple, la vitamina B12 i el ferro. La capacitat que té el nostre fetge també per desintoxicar-se influeix en la nostra energia, clar. I així que, és a dir, una alimentació sana i el descans digestiu de 12 hores també ajudaran a mantenir el nostre fetge en bones condicions, no? Al·lèrgies, intoleràncies també s'han de tenir en compte perquè també poden augmentar el cansament, no? I mantenir contenta la nostra microbiota, els bitxitos dels intestins, que també comentàvem a la secció del mes passat, proporcionen energia, nutrients i vitamines. Sobretot fa que evitem infeccions per bacteris i virus patògens que n'hi ha, és a dir, el nostre cos es defensa, no? Produint la febre, que molta gent ara està amb la grip, ja comencen un altre cop a trobar-se malament, i això és una gran despesa d'energia. Tothom sap que quan està en febre està cansadíssim. I clar, val més temps prevenir que ve de curar. Exacte. A part de l'alimentació, ens havies fet una miqueta de pinzellada al principi, Clàudia, què més podem fer? Doncs recuperar els ritmes naturals, és a dir, el cicle vital, més enllà de que si és dia-nit o energia-descans, és el que ens saltem amb més freqüència, no? Perquè la gran majoria estem tot el dia amb llum artificial, això fa que produeix menys melatonina, una de les substàncies que no només indueix en el descans directament, sinó que també ens augmenta l'energia. I estar en contacte amb tantes pantalles i llum artificial que aquesta melatonina ja no se segregui en el nostre cos. I al final consisteix en cuidar el nostre cos, no? Donar-li un bon menjar, un bon descans, una bona higiene, una bona activitat física, unes bones relacions, aportar un servei cap als altres, és a dir, és un tot. No és una cosa en concret, sinó que és una suma de molts factors. I per dormir bé, Clàudia, algun consell? Si és que podem fer alguna cosa? Sí, a veure, menjar aviat, el fet de menjar aviat unes 3-4 hores abans d'anar a dormir beneficia, apagar les pantalles per aquesta llum artificial que també comentàvem ara a partir de les 7-8 de la tarda seria l'ideal. Fer que el moment d'anar-se'n al llit sigui molt còmode, sigui acollidor, pot ser algunes respiracions, olorar algun oli essencial de lavanda o encendre alguna espelma. Només fent que sigui un moment acollidor ja marca una gran diferència. I també, per estimular el son, resulten també útils els preparats de plantes com, per exemple, la valeriana o la flor de la passió o el lúpul. Es comencen amb barreges de plantes medicinals i després també es pot afegir calci o magnesi, no? Si es necessita una ajuda més extra. Però també hi ha l'opció de buscar moments de descans o de relaxar-nos durant el dia, si es pot, doncs per exemple, fer una migdiada, no? Si es pogués. És una manera també de fer descansar la ment, perquè si no anem sempre a 1000 per hora. Ara que parles de la ment, no sé si hi ha alguna cosa que ens pugui ajudar per cuidar aquesta ment non-stop, diria jo. El benestar psicològic i desconnectar de les preocupacions ajuda molt a tenir energia, no? Ens drenem molt a nivell mental. L'estrès psicològic pot provocar al final estats d'esgotament, escriure, meditar,
sortir a caminar, estar a la naturalesa, compartir el que et passa, no? Anar a teràpia ens pot beneficiar moltíssim. I aquí un punt també important és l'oxigen. L'oxigen també és important. El nostre metabolisme no pot produir energia sense l'espurna de l'oxigen. Per això és imprescindible incorporar diàriament alguns minuts de respiració profunda i àmplia que assegura una bona oxigenació de les nostres cèl·lules. Moltes vegades l'estrès bloqueja el diafragma, cosa que genera una respiració poc profunda i efectiva, no? A vegades tenim intervals en què no respirem sovint. Per exemple, quan entrem en un lloc deixem de respirar o mentre parlem també fem una respiració no adequada, no? I això dificulta l'oxigenació de les nostres cèl·lules. I és una tonteria, però és molt, molt important. I això fa que ens cansem molt més del que podria. Una part fonamental, penso jo, Clàudia, també és l'exercici, que ens pot ajudar molt favorablement. Sí, l'exercici és una clau per guanyar energia i benestar, sí, 100%. L'energia física afecta, és a dir, tot el que és activitat, tot el que és moviment, afecta moltíssim a la nostra energia. Com a mínim, l'ideal seria uns 30 minuts d'esport per als adults i una hora per als infants cada dia. La vida sedentària acumula el cansament per falta d'entrenament, no? I es produeix atròfia muscular i disminueix l'energia una barbaritat. Cal intentar mantenir aquest nivell d'esforç durant aquests 30 minuts, no seria un esforç suau, diguéssim, sinó un nivell d'esforç durant 30 minuts al dia, si és possible, i l'essencial és un exercici que ens atxifli, que ens agradi, que ens resulti divertit, que ens faci sentir bé, no? Que no tinguem ni la sensació que estem fent exercici. I també el contacte amb la terra, amb el descans, per exemple, passejar per la gespa descalços, la sorra, per un rierol, durant uns minuts al dia és una excel·lent forma de renovar també les energies. O prendre el sol, el contacte amb l'aigua, quan ens banyem, quan ens dutxem. Trobar aquests petits moments del dia i aprofitar-los per recuperar l'energia. Aquí a l'Empordà tenim zones tan boniques i tenim la sort d'estar a prop de la platja, del riu, de la muntanya. Realment som uns privilegiats i privilegiades que no ens podem queixar ni podem tenir excusa per no estar a prop de la natura. Doncs uns molt bons consells, Clàudia, avui divendres per cuidar-nos una miqueta, per tenir més energia, l'alimentació com a part fonamental, però també aquests petits consells de descans, de contacte amb la natura, d'esport, de tenir la ment amb uns pensaments molt més positius dins la mesura de lo possible per intentar canviar aquests hàbits. Al cap i a la fi és canviar hàbits o fer-ho mica en mica, ni que sigui per avui. Avui un petit canvi, demà un altre. Exacte, començar pel dia a dia, començar per avui mateix. Sobretot és important fer cas al teu cos, quan demana descans. El cos sempre ens parla i sempre diu la veritat, encara que de vegades no volem ser prou conscients del que ens diu. O no el volem escoltar, li diem, demà t'escolto, però potser demà ja és massa tard, no? Perquè aquest cansament s'ha duplicat, per exemple. Millor avui que demà, exacte. Aprofitem el cap de setmana que encara tenim molt bon temps, encara tenim hores de llum, que demà canviem l'hora, així que entre avui i demà aprofitem aquest solet, aquesta energia, aquests passejos, encara podem anar al mar, ni que sigui a posar-hi els peus, que ve de gust, i fem aquests petits canvis que avui ens ha recomanat la Clàudia per tenir més energia, sobretot ara que estem ja de ple en aquesta tardor. Clàudia, moltes gràcies. Fins a la propera. Molt bon dia. Molt bon dia, bon cap de setmana. Tot el que passa a la comarca a les veus del matí.